Bueno, bienvenidos a Masformat. Bienvenidos a Masformat. Estamos hoy presentando el libro de Leopoldo Pomés, que me encanta, es un libro de poesías, que ha hecho el título mitad catalán, mitad castellano. Te lo quería preguntar, te puedo contar. Vidre de nit, seguit de polvo de sombra. Me encanta, el título me encanta. Me encanta la edición, Sandra, aquí tenemos, es de Cuadres Crema, tenemos aquí a la editora. Me ha encantado el libro, me ha encantado el formato. Nos acompaña Julià Guillamón, periodista, y Rosa Vergés, que estará acompañando a Leopoldo. Y bueno, y el primero que habla Julià, pues te paso la palabra. Sí? Va. Bé, com sabeu, en l'últim any i mig o no, més, gairebé 2 anys, hem estat treballant a l'exposició Leopoldo Pomés Flashback de la Pedrera i bé, per mi ha estat una oportunitat de tractar molt de prop en el Leopoldo i de conviure-hi molt i des de bon començament, diguem-ne, em vaig adonar que més enllà que la fotografia, no diré que la fotografia fos un accident en la seva trajectòria, perquè seria evidentment exagerat i injust, però sí que per sota de l'interès per la fotografia hi ha una necessitat molt gran de crear i de comunicar-se, d'expressar-se i de comunicar-se. És a dir, la necessitat d'expressió i de comunicació de Leopoldo és el que el porta a fer fotografies, però també el porta a fer moltes altres coses. El porta en un moment determinat a fer publicitat, el porta a fer documentals, el porta a provar sort amb un llargmetratge, després amb curtmetratges, però també el porta a coses menys conegudes, com per exemple a dibuixar, a escriure, i escriure amb molta traça des del meu punt de vista, i també de poemes. En cada una d'aquestes facetes d'ell hi ha una mica la mateixa voluntat d'això, de comunicar-se, de relacionar-se amb la gent, i després una mena de nervi comú que fa que hi hagi una gran quantitat de punts de contacte entre les coses que crea, diguem-ne, més enllà dels gèneres, més enllà de les convencions d'un estil o d'una època o d'una manera de fer. Sempre hi ha una cosa de fons irreductible, i aquesta cosa de fons irreductible és Leopoldo Pomés, la seva manera de ser i la seva manera de veure el món. Quan vam començar a preparar l'exposició, que ens vèiem pràcticament cada setmana, de seguida vaig veure que hi havia un tema que era molt important per ell, que era un llibre de poemes que havia escrit a començaments dels anys 50 i amb el qual hi havia una situació molt ambivalent, perquè per una banda te l'ensenyava, te'l llegia, la que et despistaves apareixien aquests poemes, però al mateix temps hi havia un gran pudor respecte a aquest llibre. Era una cosa com estranya, difícil d'explicar. Per una banda, una gran necessitat d'ensenyar-ho, i per l'altra banda una gran reserva de guardar-s'ho. Era una cosa molt íntima, molt privada, molt d'ell, i que per tant ell sempre la tenia com una cosa molt íntima, però al mateix temps te l'ensenyava. I de seguida va sortir la idea de si s'havia de publicar, si no s'havia de publicar. Ell el volia publicar, però clar, era una cosa complicada, perquè un llibre que el vols publicar però que no el vols ensenyar és estrany, perquè com ho fem això? I llavors aquesta mena d'ambivalència era tot el dia, i això ens ha acompanyat durant pràcticament tot el procés de l'exposició. A mi de seguida em va interessar, no només pels poemes en ells mateixos, sinó també per tota la història que hi havia al darrere dels poemes, que em va semblar interessant tant des del punt de vista humà i personal d'ell, com també des del punt de vista d'història cultural, perquè era un llibre escrit als anys 50, en català, amb una veu molt nova, molt diferent del que es feia en aquell moment,
a més va tenir uns bons padrins, i tot això m'ho feia molt simpàtic, i em semblava que valia molt la pena que això sortís a la llum i que es veiés aquesta faceta. L'altre element, que també era com contradictori de tot això, és que de fet no hi havia llibre, no hi havia tal llibre. És a dir, hi havia uns poemes que amb ell l'havien preocupat molt, l'havien obsessionat molt, perquè els tenien moltes versions, estaven a mà, després estaven picats a màquina, amb una altra versió picada a màquina, o sigui, ja veies que s'hi havia dedicat molta estona al llibre, que en els poemes que li havien interessat era una cosa molt important per ell, perquè hi havia molt de material, el material estava molt elaborat i molt revisat, fins i tot hi havia un joc de proves ja dels anys 50 que li havia corregit el Joan Oliver, el Pere Quart, que en aquella època ell havia conegut, ja hi havia una correcció feta pel Pere Quart, o sigui que tot això, diguem-ne, havia tingut molta ortogràfica, una correcció ortogràfica, només ortogràfica. Però hi havia aquests manuscrits que més eren bonics amb les anotacions a mà del Pere Quart. Però llibre, allò que se'n diu un llibre, amb una coberta, un índex i un ordre, tot això no havia existit mai, eren uns poemes que estaven allà amb unes carpetes i que a vegades apareixien barrejats amb altres textos d'ell, o sigui, no existia tal llibre, com a tal llibre. Jo crec que això també és molt... Aquestes dues coses que dic psicològicament diuen bastant de Leopoldo. Primer, aquesta cosa del voler i doler, tenir una cosa que la vols ensenyar, fins i tot ensenyar-la molt, però al mateix temps reservar-te-la, guardar-te-la només per tu, jo crec que és un tret bastant significatiu de la seva personalitat. I després el fet d'aquesta cosa que tot és sempre provisional. Nosaltres vam fer una exposició que s'havia d'inaugurar un dia, i com ja va haver un dia que va haver de sortir aquest llibre, i aleshores hi ha un dia que s'ha de tancar i s'han de fer les coses. Però en el món ideal de Leopoldo Pomés les coses no s'acaben mai, és a dir, sempre estan en suspens, sempre es poden tornar a remirar, sempre hi ha una oportunitat per tornar-hi a treballar o per tornar-ho a elaborar o per tornar-s'ho a pensar, i aleshores aquest llibre que estava en aquest estat, però d'una forma ja, diguem-ne, absoluta. Era això, era un conjunt de poemes que estaven en aquest estat de nebulosa, sempre a punt de concretar-se en alguna cosa, però al mateix temps sempre en un estat com una mica inestable. I bé, aquí va ser quan, entre la gent que l'envoltàvem en aquell moment, que hi havia la Karin i era jo, i hi havia també el Francis Closes, doncs vam insistir molt perquè tot això passés d'aquesta fase, diguem-ne, incerta a una fase concreta, que s'arribéssim a tenir el llibre i que aquest llibre fos una mica la cirereta de tota aquesta operació que hem estat manegant durant tot aquest temps. Una mica la idea va ser donar-li forma, és a dir, el llibre ja tenia forma. El llibre tenia forma. Jo crec que hi ha una cosa que és important, que és que jo crec que sempre, en tot el que fa el Leopoldo, hi ha una forma immanent. Hi ha unes coses que ja tenen forma, però ell no les té formulades amb aquesta forma. És a dir, per exemple, quan triaven fotografies, hi havia fulls de contacte o negatius que hi havia moltes coses barrejades, però quan aquelles coses barrejades les anaves ordenant, destriant, sortia un ordre que no era un ordre que posessis tu, era un ordre que ja hi era. I en aquests poemes jo crec que li va passar el mateix, que aquests poemes ja tenien un ordre. Ell els tenia desordenats i potser no sabia que tenien aquest ordre, però tenien un ordre. I en certa manera l'operació final per arribar al llibre ha estat justament construir o diguem-ne, o modelar allò que no estava formulat, allò que estava en suspens i que no estava organitzat narrativament. Jo crec que Pomés no té una mirada narrativa sobre les coses, ell té una mirada, és molt d'instants, de detalls, és molt intuïtiu, de moments intuïtius, i per tant la fotografia, el dibuix i el poema li van perfectes, perquè
recullen molt bé aquest tipus de pràctica intuïtiva, ràpida del moment. I en canvi l'element narratiu lligat és més estrany a la seva manera de fer. Quan, per exemple, ha escrit un llibre de cuina, que està molt bé, Comer es una fiesta, doncs, per exemple, és un llibre que també està construït així, està construït com a base de flaixos que després acaben tenint estructura narrativa, però no és un llibre que tingui una estructura narrativa. D'alguna manera, doncs, en el resultat final, gràcies també amb la gent de Quadres Crema amb qui hem treballat, ha estat donar aquesta estructura en aquest món que era aquest món, en certa manera, inaprensible, intangible, una mica fugisser d'aquests poemes. Bé, el resultat d'això és una història d'amor, és a dir, és una història d'amor del començament fins al final, escrita a posteriori. Està explicada quan en realitat ja s'ha acabat i és una mena de diàleg amb la persona absent en la qual es reconstrueixen totes les fases d'aquest enamorament, des de la descoberta fins a un moment extàtic d'un arrebatament molt gran, fins a uns moments d'incertesa, i s'acaba, en aquest cas podem dir el final, que és un llibre de poemes, podem dir el final, en certa manera s'acaba amb el temor que aquesta separació i que aquest trencament sigui un trencament definitiu, que sigui una cosa que sigui per sempre. Aquest és el nucli central d'aquest llibre, que jo crec que és molt original dintre de la poesia catalana. No recordo un llibre que hi hagi una història d'amor explicada d'aquest tipus com ho està a Vidre de nit, en aquesta sèrie de poemes de Leopoldo Pomés. Bé, ja he explicat, ja he introduït el personatge de Joan Oliver. El Joan Oliver, en els començaments dels anys 50, feia poc que havia tornat de l'exili, estava muntant unes obres de teatre amb la Núria Espert. El Leopoldo Pomés era molt jove, estava buscant gent de l'ambient cultural en el qual relacionar-se, i aleshores el Joan Oliver va ser la persona que el va veure, va tenir interès a llegir-se els poemes, el va estimular a que els publiqués i fins i tot que els presentés amb un premi, i que diguem-ne el va introduir en aquest món. I en aquell mateix moment ell també havia connectat amb la gent del 10 al 7 des del punt de vista artístic, que d'alguna manera van fer la mateixa funció. Aquest llibre, per tant, és un testimoni que ens arriba com molt després del moment en què hauria d'haver sortit, d'un moment extraordinari, d'un moment excepcional de la Barcelona de l'època, aquella Barcelona que encara era molt grisa, que era molt fosca, que era molt negra, però en la qual començaven a despuntar alguns fils de llum. Un dels fils de llum era el 7, l'altre fil de llum segurament era el Joan Oliver i tot el món catalanista que es començava a moure al voltant del Joan Oliver. I gràcies també en el premi, el Pomés va connectar amb el Joan Perucho, que també es presentava en aquest premi i que també era un altre dels fils de llum que hi havia. De manera que tenim un llibre que és un testimoni personal de primer ordre, una peça, jo crec que molt important en aquest conjunt de creacions del món Pomés, que van des de la fotografia fins al dibuix i del cinema fins a la poesia o als llibres de gastronomia. I tenim també un extraordinari document d'època sobre el moment en què va començar tot. I res més, jo crec que el Jaume Vallcorba, que era un dels personatges fotografiats en l'exposició del Pomés i amic del Pomés, estaria molt content que aquest llibre aparegués en la seva editorial, i crec que amb això no es pot dir res més que hem aconseguit una jugada perfecta. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Seguint una mica el que diu el Julià, a part de tot el que sabem i coneixem que ha fet Leopoldo Pomés, a més és
un mag, fa màgia. Perquè aquest llibre jo el considero com un truc de màgia d'aquells que li agradaven el teu amic, en Brossa. Per què ho dic? Doncs perquè a la portada tenim una imatge que té més de 50 anys. Probablement aquesta fotografia està presa abans de saber que series... Bueno, probablement no, segur tu no sabies que series el que ets 50 anys més tard. Però transmet tota una emoció de retratar, que després també s'ha sabut traslladar en els poemes, perquè aquests poemes jo els llegeixo i són com fotografies fetes en paraules. I llavors jo m'imagino que devies tenir tots aquests papers que tenies, devien ser com uns fulls de contacte plens de paraules que havies d'anar traient i traient i traient per quedar-te amb les paraules precises. I, bueno, doncs les que ens has deixat, llegiré un tast perquè veieu fins a quin punt pots arribar a explicar tant amb tan poc, que és el que passa quan veiem una imatge tan suggestiva com aquesta. Aquest es diu El sol. El sol s'ha post dins d'una agulla i l'agulla la tinc clavada dins del cor. D'aquesta imatge en diu: tens la mirada blanca, tens la mirada blanca, tens un llavi de sucre, en tens un altre de vellut, tens son als cabells, tens por en els dits, tens un anell a la cintura, tens boira sota els peus. La primera vez. Pot ser castellà o no? Ostres! No és el mateix. Bé, canviem de tema, doncs llavors no ho fem. Doncs faré una altra cosa, mira. Per sumar una altra de les teves aficions artístiques, que és la gastronomia, llegiré l'índex perquè també ens serà un poema, tot ell, l'índex de Vidre de nit, que de fet es diu Taula, no sé si sempre és així, però es diu Taula, i et dona idea del menú. I el menú de Vidre de nit, poemes d'absència, comença així. Escultura blanca. Us heu posat mai sota una taula? Un dia vaig tenir perles als ulls, quan em mossegaves. Tens un dit que fa fum, quan tothom sigui a dormir. Tens la mirada blanca, dolç d'amor, el sol. En el món hi ha escletxes. Soc trist i gris. He sentit el crit de la nit. He baixat escales. Aquella taca negra que hi ha en el cel. S'ompliran els pous fins dalt de tot. Vull que tornis, amor meu. N'he sabut moltes de tristeses. I si mai més no torna? Sense voler-ho i només somiant amb ella. A mi també em sembla una declaració d'intencions i el que crec és que torno a dir-ho de la màgia perquè la lectura d'aquest llibre espero que us fascini tant com em fascinat a mi. Gràcies. Agafar el micro de moment. Sí, hola. Hola. Tinc una... Sí, hola. Tinc una neta de 10 anys que és una punyetera. És fantàstica. Però de vegades estic llegint a casa. Ara no se sent. Sí. No puc fer la neta. Sí. La neta ve per darrere, no me n'entero i em fa hola.
la història aquesta és una història que té una transcendència important per mi. Quan vaig fer aquest retrat, ja estava molt enamorat. Va ser un amor molt fort, platònic, total. Era una persona extraordinària. I un dia, quan vaig fer aquesta foto, al moment de fer, quan vaig apretar el botó, em vaig donar, però ho vaig sentir, que havia entrat en un món gràfic d'imatge, que seria un món, almenys, que ha no la banda. Aquesta fotografia és del segle 52, encara la veig ara, i em passa el que crec que hauria de passar amb una obra quan és una gran obra, que crec que d'aquí ho vaig aconseguir, que passen els anys i segueix fent-me el mateix efecte, segueix no podent explicar del tot, sempre queda flotant un misteri, que crec que és el més important. Hi ha una cosa també molt important, que és en la meva vida hi ha hagut dues coses plàstiques i de contingut que m'han tocat molt, és ella i el pintor Urgell. El pintor Urgell és una cosa curiosa, perquè jo, quan tenia 14 anys, 13 anys, anava a l'escola, als maristes, era un pèssim estudiant. Sí, pèssim. I m'agradava la literatura, això sí, i m'agradava anar a veure exposicions, i m'agradava veure pintura, i m'agradava, el meu pare tenia una cosina que treballava en una llibreria, i el dijous, que feien festa als maristes, a la tarda, jo m'anava en aquesta llibreria a mirar, en dèiem, mirar estampes. I llavors una vegada, això és exacte, em vaig trobar amb un quadre d'Urgell. Vaig quedar fascinat, tan fascinat que ja sempre vaig buscar trobar més estampes d'Urgell. I una vegada, a casa del pare d'un amic meu, vaig veure un Urgell autèntic. Era, ho sabeu tots, era sempre crepuscular, cementiris, molt fosc, bastant trist. I era raro que un nen li agradés aquest personatge, aquesta pintura. Bé, doncs va arribar un moment que vaig dir, quan sigui gran, si puc, em compraré el Urgell. I tinc un Urgell. I quan vaig fer aquesta foto d'aquesta noia, el món del Urgell, no pensava en el món del Urgell, però sí que portava a dintre aquest sentiment del capvespre, aquesta cosa per la llum, quasi a les fosques. I quan vaig a la meva primera exposició a les Galeries Reitat, el gran crític d'art, Sirici Pellicer, va dir que jo havia inventat una cosa que se'n deia, que ella en deia melanografia, que era fer imatges en blanc i negre, sempre molt dramàtiques, molt expressionistes. I a tot això ha anat lligant amb aquest personatge, que ara és la portada d'aquest llibre, i que a més el llibre ha sigut un llibre que vaig fer perquè, estimant-la com l'estimava, ens havíem hagut de separar, perquè era una persona més gran que jo, era casada, i el nostre amor va ser un amor totalment platònic. Doncs, quan portava ja un any fora, em vaig assabentar per un amic de la família que li semblava, perquè s'escrivia en carta, li semblava que estava molt malalta, com si estigués passant una gran depressió. Llavors
firmamos, Coldo. He de dir una cosa. Vale, tira. Cuidado que no està obert. Aquest, no? El que vulguis. Aquest. També, sí. No, que hem dit, t'has preguntat per què és en català i castellà. Sí. No? I jo m'he liat amb el català i no dic res del castellà. El llibre aquest original, el primer llibre, el Vidre de nit, és aquesta història d'amor que ell va escriure als anys 50, enamorat d'aquesta senyora, aquest amor platònic que tenia per aquesta senyora, doncs va escriure aquest llibre. Després, molt posteriorment, va escriure alguns altres poemes en castellà. I llavors ens va semblar, a mi li va semblar, i a mi em va semblar, als editors també, que valia la pena que hi hagués els dos vessants. I són dos vessants que jo crec que es complementen molt bé, perquè tal com ha dit ell, el llibre en català és un llibre molt romàntic, és un llibre molt capvespral, molt inspirat en aquest món de l'Urgell, molt tocat pel dolor, per l'absència d'aquest amor, etc. I en canvi els altres poemes en castellà són uns poemes més satírics, és el poemès ja més madur, més satíric, amb una visió una mica escèptica de les coses, també amb una visió de la dona però una altra visió de la dona. I ens va semblar que reproduïa molt bé el dualisme que també domina la seva personalitat. Per una banda el candor, hi ha un poema, aquest primer que has triat, aquest de l'Agulla, per mi és el millor de tots, però n'hi ha un altre que m'agrada molt, que és el primer, que diu us heu posat mai sota una taula? Diu, us heu posat mai sota una taula? Jo de petit ho feia. No us heu tirat mai una pedra, no heu tirat mai una pedra a la campana? Jo de petit ho feia. No heu vist mai petxines a les mans de la mare? Jo de petit ni veia. Ara tinc 1000 pèls a les celles i ara el vent em pregunta, no m'has vist mai quan em tombo i et miro? És a dir, és el candor d'algú que sempre és un infant, aquest començament de llibre, que és un poema que reflecteix molt bé com és el llibre. El llibre té aquesta dualitat entre aquest món, diguem-ne, gairebé adolescent dels primers poemes i aquest món de persona gran dels poemes en castellà. ¿Alguien quiere preguntar algo? ¿Cuándo te vas a ahorrar? Que no puedes hablar. Que firmi. Aquest personatge, aquesta senyora tan atractiva d'aquest llibre, a l'exposició em va impressionar molt el poema aquest de tristesa al seu costat. I en el catàleg desapareix. És com un joc de màgia d'una cosa que m'ha impressionat molt, que t'han enamorat d'ella, que és escrit de les tristeses, i en el catàleg de l'exposició no hi és ella. És el de m'he sabut moltes de tristesa. El llegirem. M'he sabut moltes de tristeses. N'he sabut moltes de tristeses. He vist com es despentinava un violí. He vist una campana muda. He vist com tancava els ulls la mare. Però no coneixia l'absència de tu. Ara, quan vulgui parlar de tristeses, no parlaré de violins ni de la mare. Parlaré de l'absència de tu. Déu-n'hi-do, Dur, Sí, perquè a més fas servir paraules que tenen, algunes tenen llum i altres ombra. Fas el mateix que amb les fotografies. No són una mica en blanc i negre aquestes paraules. No sé. Són molt contundents. Tenen molt de contrast, no? És expressament això o no? El Photoshop no t'agrada. Doncs gràcies a tothom i tens bolígraf? Apa, en buscarem un. Val, gràcies.